Sí. Hey, hola. Sí. Vale, está claro que va. Thank you.
fer servir els audiovisuals. Pareu orella i no deixeu d'escoltar la història sin igual de Sant Antoni Abat, que ara anem a explicar i que per anys ha perdurat. El seu pare, en nàixer aquell xiquet, van estar molt contents. Alguna cosa especial van saber que aquell nadó havia de fer. El van criar com cal, tots dos, pare i mare, a la part. I així es feren grans, amb el cor feliç i pagat. Van aparèixer dimonis molt experts, amb mil formes diferents, trencant el silenci amb sorolls punyents. En formes de bestioles, en enormes cues i dentoles. Tots junts el van conjurant per atentar millor al sant. Fins i tot, amb silenci, s'estan per menestrear el seu camí sant. De dimonis i altre bestiar, a les cues entre les mans. En la creu per davant s'anava molt bé defensant de les tentacions constants i abundants, encara que siguen inflants. Dimonis més banyuts, tirant foc per les unglotes i el cul, amb la creu ben amunt els va deixar a l'altura del betum. Uns dimonis encara poc escarmentats, que d'alguna caixa s'havien escapat. Una xica morena molt bonica, amb vestits transparents, plens de perles i accents, però protes intencioses li van fer. I així ho va fer, a peu. A sobre d'una bíblia amb grans dents, el sant va resistint de valent, ni que la muller es mostri sense res. La diablera i de més bestiar, vist el fracàs de les seues activitats, enfurismats i enrabiats, van començar a bufar maldats, paraulotes i renecs apestats, com eixams d'abelles cabrejats. Van continuar punxant sense descans i esperit i bons pensaments del sant. Van colpejar sense parar la espatlla, el cap, el cul, les mans del nostre apreciat sant. Pensaments de maldat, i així al món infernal